Continuem així al lliure directe, continuem a Ràdio Clara i comencem, com cada dimecres, amb l'espai de València Clara i Transparent que realitzen les companyes d'Acicom. Seguim, així, repetim, al lliure directe a Ràdio Clara i ja tenim per així a José Ignacio Pastor. Bon dia, José Ignacio. Bon dia, que feia 15 dies que no mos veiem per distintes raons, per l'1 de maig i alguna altra qüestió. Bé, avui fem el programa número 63 de València Clara i Transparent. Un programa que organitzem des d'Acicom i Ràdio Clara, un programa al servei de la ciutadania i especialment dels moviments socials i d'aquelles persones que es preocupen i ocupen en millorar la societat. Avui fem el programa Francesc Fenollosa i Ten, que fa la píndola pel valencià, d'Acicom i Tirant de Veu. En el estudi estem Manolo Tocha. Muy bon buenas, dia. Muy buenas. Iago, no sé si ja te veu. Iago, que sabeu que està de pràctiques de so i és estudiant del Juan Comenius. I, per altra banda, avui no veureu que no tenim a Juncal. La pobra està de baixa, que una pneumonia. I tenim el treballant en l'estudi, que a vegades no apareix, però perquè està en màquines, a Domingo Almiñana. Bon dia, Domingo. Bon dia. Domingo és sociòleg i és estudiant del màster de Nova Comunicació i Comunicació Política. I, bueno, i en l'estudi jo mateix, José Ignacio Pastor, al peu del canó, e intentant que esta orquesta no desafine, perquè avui anem a parlar-te de música. Anem allà a veure el sumari. Doncs ahir vos expliquem en qui xerrem. Tenim per una banda, que ja està a l'estudi, Germà Alcai de Pasqual, de ve a parlar de música en valencià. Bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Després tindrem a Julia Güedo, que la tenim ja així també, autora del llibre Ingrid o Humphrey, Vivir en la bisagra, i un llibre molt interessant que després veureu. I després tindrem Alberto Quiles i Juan Manuel Rodilla, que són de la institució Sant Joan de Déu i que vindran a parlar-nos del taller Café Repair, un tema molt interessant. Finalment, l'agenda ciutadana, com sempre elaborada per Acicom, del 8 al 22 de maig, que anirem llegint a trossos i que vos posarem també en la descripció. Domingo s'ha encarregat de l'agenda. I acabarem en la píndola pel valencià número 44, que parla dels tallers de doblatge i de la veu, la primera travessa per la llengua nos, el premi que l'han donat a Camacuc, que sabeu que el Camacuc sempre ha estat present en nosaltres, i a més, bueno, pues el Joan Escrivà és soci d'Acicom, de l'equip directiu, i les trobades per el 2024, trobades per la llengua, i finalment una frase. Anem allà perquè teniu també la possibilitat d'interaccionar com sempre. Està apareguent-vos així, baix, en subtítols, els telèfons als quals podeu enviar WhatsApp, Telegram o preguntar. Continuem. Germà, bon dia. Hola, què tal? Bon dia i bona hora, i complicat a vegades, però no volem perdre l'esperança. Per què? Bueno, com una persona com tu, que no tens res a veure com a professió en la música, eres enginyer de tècnica agrícola, i fa 12 anys vas estar ajudant a visibilitzar la música que es feia al País Valencià en la nostra llengua, vas rebre un premi Ovid Montllor a la promoció de la música en valencià el 2014, i els de creadors de contingut en valencià en l'apartat de música el 2023. Com se t'ocorris, un enginyer agrícola, posar-te a fer créixer la planteta de la música en valencià? A veure, jo, malgrat que, com tu has dit, no, la meva professió és enginyer tècnic agrícola, tinc molta afició per la música en la nostra llengua, sempre ho he tingut. He tingut molta estima per la nostra llengua i he tingut molta estima pel meu país. No? I donat que fa 12 anys... qui governava, que governa ara actualment també, no és que no visibilitzava la música en valencià, sinó que, a més, amagava, impedia, no donava cap visibilitat a la música en valencià. Aleshores dic, jo he de fer alguna cosa, no? Jo he de ficar, encara que siga el meu graner de sorra, perquè aquesta música tan bona que estava fent-se es poguera conèixer d'alguna manera, no? I vaig tirar mà de les xarxes socials, no? que pues, era una eina incipient i que donava la possibilitat de poder
donar aquesta visibilitat al conjunt de la música en valencià. I ahí comencí, no? Em vaig posar a totes les xarxes possibles, estava a Facebook, aleshores, estava a Twitter, aleshores encara no estava a Instagram, i a mesura que han anat apareguent noves xarxes, ahí que hem estat i que hem volgut posar també el nostre graner de sorra a totes les xarxes. Molt bé. Què passa ara? Perquè... malauradament la notícia és que no se pot continuar perquè no sols alguns aspectes dels governs actuals, per exemple, pues, ha sigut molt sonat o poc sonat les concerts de Vivers que han desaparegut els grups valencians, no? Però a més, vosaltres teníeu algun tipus d'ajuda i en aquests moments sembla que ho ha desaparegut o ja vos han comunicat o no. En quina situació esteu música en valencià, que és com se diu el projecte? El projecte, com he dit, es va basar a les xarxes socials, però les xarxes socials tenen un inconvenient i és que és un... efímer, és molt, no? Molt efímer, no? La gent té un consum diari, el que veu avui demà ja no ho veu, no? I el que volia era tindre un lloc on recopilar tota aquella música que es feia, que tot el món poguera veure quins concerts es fan al País Valencià, on poder anar de concerts, perquè moltes vegades fan concerts al poble del teu costat i no t'enteres, no? Clar. El programa un ajuntament o el programa una associació i igual ni acabes enterant, no? Aleshores, el que volia és això, que hi haguera un lloc on la gent poguera assabentar-se del que està a prop de ta casa. No només això, sinó també de notícies, no? Tenim una mancança d'informació de totes les novetats que van apareguent a nivell musical, que és brutal. Diré, avui per avui la música en valencià està en els seus millors moments, perquè tenim música en valencià de qualsevol estil. Aleshores, hi ha que donar a conèixer també aquestes novetats, hi ha que donar a conèixer els videoclips que es fan en música en valencià, perquè és un treball darrere que hi ha de tantes creadors com tot de la indústria audiovisual, i hi ha que donar a conèixer també tota la discografia que es feia en valencià. El que volia, d'alguna manera, era fer una Wikipèdia de música en valencià, no? Aleshores, si aquest projecte jo no podia abastar-lo per mi mateixa perquè no tenia recursos, perquè calia fer un web especial per a això, no? Per a fer aquesta Wikipèdia de la música en valencià. I vaig tindre la sort i l'oportunitat de presentar el projecte a la Direcció General de Política Lingüística, que el va veure amb bons ulls i em va ajudar econòmicament, no només a crear el web, sinó també a mantindre, perquè no és només... el crear aquesta plataforma, sinó també si no l'alimentes i no està totalment actualitzada, no té cap sentit, no? I això va ser el primer any. El segon any dic, hem arribat a este punt, hem de créixer perquè hem de donar-li a la gent que segueix la música en valencià no només informació, sinó també interacció i que la gent puga participar. Des de sempre a les xarxes ho he tingut clar, dir, encara que les he portat jo el que volia és que la gent fora partícip també. De fet, hi ha una secció també de vídeos, que la gent m'envidia vídeos de concerts, hi ha gent que interactua i me diu, mira que ha aparegut esta notícia, a veure això. La qüestió és que el que volia és que la gent interactuava també a la web, no? I vaig crear seccions com la Top 30, que és una llista d'èxits d'actualitat de música en valencià, on la gent vota quins són les cançons que més l'agraden. És una llista cada setmana. És fonamental, perquè crear comunitat dels usuaris és fonamental. El que dius és lo important també, perquè clar, la gent inclús se pot conèixer a través d'ahir o pot veure i descobrir altres gustos que no són els interessos multinacionals, no? De fet, una de les coses que més m'ha agradat quan... el tema de tindre que tancar i acabar això va ser perquè això he tingut ajuda estos dos últims anys mentre estava al govern del Botànic per a mantindre el projecte, però curiosament a l'entrar el nou govern de PP Vox s'ha carregat la línia d'ajudes específicament de projectes singulars per a projectes com el meu. No només el meu, el meu és un mes des que ha caigut d'aquesta ajuda. Per a mi és un atac
silenciós al valencià, perquè no només cau el meu projecte, sinó també, junt al meu, cauen altres projectes que no poden tirar endavant per falta d'ajuda institucional, no? Nosaltres, com a SICOM, teníem un projecte, l'acceleradora de continguts digitals en valencià, i també ha quedat suprimit, però com ho sé, n'hi ha centenars de projectes, no? Clar, i és el que dic, no? És un atac que no es veu, però poquet, és, deixa molta empremta aquest atac al valencià, perquè com s'està veient-se, no hi ha ni una política des de que està aquest govern a favor del valencià. Si se donen compte, tot ha sigut atac al valencià. Dir, no entenc aquest odi, aquesta manera de menysprear la nostra llengua, no? I en aquest cas m'ha afectat a mi, però ha afectat també a projectes com altres, no? Quina esperança podrien donar? Perquè, clar, un dels problemes que està passant és que la gent està desesperançada davant d'aquest allau d'atacs, d'allau de contrarreforma i demés. En quina situació queda? Podrem continuar almenys consultar el que ja n'hi ha en música en valencià? Avui per avui la web segueix activa, sí que és de veres que no està actualitzada o no s'ha retroalimenta, però sí que n'hi ha. Abans de tancar sí que em vaig preocupar per actualitzar en concerts, sí que n'hi ha molta informació on la gent pot consultar discografia de grups, no només actuals sinó antics, videoclips ne té moltíssims per a consultar, també estan les xarxes segueixen actives i allí pot veure infinitat de concerts, de grups, actualitat de grups, no d'ara, però sí que tota aquesta informació que 12 anys dona per a molt. Pregunta de com s'han comportat els mitjans de comunicació en general en la teua relació, perquè crec que n'hi ha una certa miopia dels mitjans més alternatius, més en valencià, per a no incorporar aquest tipus de... Però, des de luego, el tema de la Corporació Valenciana de Mitjans Audiovisuals, de mitjans de comunicació, i a punt, quina relació m'han tingut en tu? Perquè, clar, això jo crec que el lògic seria que aprofitar el contingut que tu has generat per a tindre una finestra, un ventall en la pròpia punt, no? No, parla directament. No, és que m'has tocat un punt dèbil, no? I és perquè jo, curiosament, aquesta és la meva primera entrevista que faig a una ràdio. Imagina't. 12 anys. A veure, no és que busque jo que m'entrevisten. Però sí que és curiós que... No sé si és que ha estat vetat o per quina raó. Per exemple, hi ha programes musicals a punt... programes de ràdio que se dediquen a difondre la música en valencià, no han sigut mai per a cridar-me. Dic mentida, dir, quan estava a Canal 9, ràdio, sí que vaig tindre una entrevista de quatre preguntes per telèfon. Ixa és la meva relació amb Apunt. Apunt no s'ha fet res mai de que Música en Valencià ha tret una web, Apunt no s'ha fet mai res de la tasca que se feia de difusió de la música en valencià, Apunt fer un especial dedicat a la música en valencià en Zoom i no pregunta res al portal de Música en Valencià a veure com estava la cosa. Vull dir, la relació en Apunt només és per a que determinats programes d'Apunt me criden per a dir, hem tret això, m'agradaria que ho difongueres a través de les xarxes. Ixa bàsicament la relació que he tingut en Apunt. També és de veres que jo he sigut sempre molt crític en Apunt, perquè no comprenia com la nostra cultura no tenia l'espai que mereixia, la nostra música en concret, la música en valencià, que és el camp que jo porte, no tenia el seu espai, perquè no s'assabentàvem de tota l'actualitat que hi ha de música en valencià, no? La resposta va ser que sí, que Apunt ja ho fa, i se serveix, ja feia aquest servei, perquè em vaig dirigir al director general, al Consell de la ciutadania, correcte. I em van contestar que ja feia la seva feina de la difusió del valencià, per a ells era suficient amb un tall de 15 segons esporàdics en les notícies de l'actualitat,
i no tota l'actualitat, perquè realment no cobreixen tota l'actualitat de la música que es fa al País Valencià i en valencià, i ja teníem prou en territori sonor. I dic, olé, dir, però sí que n'hi ha espai per a programar pel·lícules en castellà, que en aquell moment s'estaven programant pel·lícules en castellà. Això és servei públic. Servei públic és, diguem, fer una finestra per a difondre allò que es fa al País Valencià. Dir, això és el, així és la veritable raó d'apunt. I moure el teixit cultural que hi ha, sí, no només a nivell musical. Avui en dia no n'hi ha un espai on assabentar-se. Quines novetats en llibres ixen? Però a més, és que és una curteta de mires, perquè inclús diu, bueno, no ja en el broadcasting, el que seria en la emissió, sinó que en la xarxa, en la pròpia internet, és que tenia que estar enllaçat la teua pàgina, perquè, clar, quan això genera tràfic inclús, o sea, i de baix, perquè, clar, dius, hòstia, si no t'estic demanant que me pagues, si t'estic fent lo que t'estic oferint, no? Si és que al final tots ens podem retroalimentar, dir, el país se fa entre tots, dir, perquè moltes vegades tenim la tendència de cadascú estar a la nostra casa, a la nostra capelleta, a la nostra bombolla, i d'allí no eixir, no? Dir, jo estic així molt còmode i estic molt bé. I cadascú fa la seva batalla pel seu compte. Aleshores, som un país, a banda de dormit, que ja està, és pel que parlàvem abans, dir, a veure quin dia ens pega per despertar, juntar-nos i tindre la força per a fer front al que ens està passant i al que ens ve. Tendríem que veure moltes coses d'aprofitar. Bueno, l'últim també ha sigut en les falles, la polèmica, així com s'ha mullat ahir, hem tret en la web, la polèmica de que la música que es posava per a tota la plaça no s'aprofitarà l'ocasió per a promocionar els nostres grups. O sigui, bestial. Però, clar, el que tu dius abans, és una actitud del Partit Popular i de Vox que no és casualitat, no és burrera, és que és burrera perquè volen carregar-se totalment la promoció. Concerts de falles, però la plaça, milers de persones abans de les mascletes i podien fer una divulgació, no? Però increïble. Bueno, i ara, com podríem crear alguna esperança? Jo te vaig a llançar alguna idea a veure que, si és possible, no sé. Has fet algun contacte amb l'SGAE, que té pasta i que arreplega diners dels músics en valencià? A veure, estic obert a tocar totes les portes. Dir, però no, l'SGAE no t'ha cridat. L'SGAE no ha tocat. També et dic una cosa. Música en valencià, i ho vaig comentar en l'últim post que vaig fer, música en valencià tanca, però no tanca per sempre. Vull dir, música en valencià tornarà. Vull dir, sí... O sí, vull dir, no, això que quede clar, que música en valencià tornarà, no sé si conforme estava en aquests moments, però d'alguna manera tornarà. Dir, una de les coses que més m'ha omplit és quan vaig dir, mira, la situació em porta a tancar, perquè mai te fas la idea, quan tu estàs portes una xarxa, emets informació, emets posts, emets reels, emets... Però, i tens feedback, però no saps fins a quin punt la gent et segueix o... I te n'adones quan t'arriba el moment que dius, escolta, que ho tinc que deixar. La quantitat de missatges, dir, fes el favor de no tornar, i també pel que tu comentaves abans, dir... missatges que m'han arribat, sobretot, és dir, gràcies a tu he conegut a grups que d'altra manera no ho haguera conegut. Ja només si una persona que m'ho haguera dit, una persona, i dir, ole, que els 12 anys ja valen la pena perquè tu hagis pogut conèixer a gent que d'altra manera no hagués conegut. Perquè és que tenim en compte si hi ha grups molt consolidats dins de la nostra escena, o que pensem que estan molt consolidats, com pugui ser Sol, La Fúmiga, Auxili, dir que es coneix quasi tots, no? Perquè també és que no sé com sobreviuen sense tindre una ràdio. És que n'hi ha per agarrar-se per totes les bandes. No, és que a més jo crec que en general, i direm, les valencianes i els valencians som o molt mal educats o no practiquem el que és la cura. És a dir, tindre cura
i donar un feedback a la gent que està fent coses que penses que estan bé, però inclús les que t'estan fent gaudir, hosti. Claro. O sigui, però, di algo, no sigues... Yeah. No vull dir, utilitzar paraula politècnica, però no sigues autista, i dir, perquè el que fa falta és crear aquesta consciència d'equip, no? O sigui, claro. Bueno, pues jo te llançaré un projecte que estem treballant, perquè m'ha donat la idea el que has dit de la Viquipèdia. Estaves fent la Viquipèdia. Estem en un treball que Francesc Fort, que és un poquet coordinador de Viquipèdia al País Valencià, és membre del Consell de Gestió d'ASICOM, i estem preparant un projecte pel Ministeri de Cultura que no sé, d'alguna manera, si podrien clavar alguna cosa aixina, perquè, clar, hem de buscar altres vies de supervivència. No pot ser, no podem resignar-nos, o sea... No. És que si hem de fer una cosa és no fer un pas enrere. No fer un pas enrere perquè no, perquè és que van a per nosaltres, dir, no nosaltres, sí, no, això, van a per la llengua, van a pel país, dir, van a desfer tot el que s'ha fet, inclús tirar més arrere del que s'havia aconseguit. Aleshores, hem de despertar, mobilitzar-nos, eixir de la nostra zona de confort i dir, eixir al carrer i dir, fins així. Germà, pues mos quedem sense temps. Moltíssimes gràcies per tota la feina, no per vindre, que també, i que me sorprèn el que dius, hosti, con lo que tu saps, con lo que, la força que li poses, que no t'haig cridat mai ni un mitjà de comunicació. Companys i companyes del periodisme, de la premsa lliure o no lliure, vull dir, hosti, com és possible que no feu això, no? L'única sí que s'ha fet res, que tinc que reconèixer, és VilaWeb, que sí que em feu una entrevista, i sí que el diari La Veu també tragué la nota com que deixava el projecte, però... Bueno, dis-nos la web, com te poden, encara que estiga no alimentada, però ahí música no se pot perdre ese tresor. musicaenvalencia.es, que estiguen pendents perquè tornarem i esperem que siga pronte. Pues moltes gràcies, Germán. I bueno, pues Germán, esa faenata que has fet i que efectivament molts nosaltres hem gaudit de conèixer grups que, per altra banda, és que no se poden conèixer. És a dir, que sols se coneix els que han triomfat, però els demés, hòstia, estan eixint gent jove fent coses meravelloses, no? Efectivament. I jo tinc que donar-vos les gràcies per ser la primera entrevista així a Radio Clara, perquè per a mi, jo tinc 55 anys, però jo soc oient de Radio Clara des de quan era ben jove. Dir, jo era molt aficionat als programes de Radio Clara i per a mi avui estar així és tot un honor. Bueno, pues apunte també a Manolo, que està en control, perquè la música que posen també facin un esforç i puguen fitxar-te com a assessor del programa de Radio Clara. Apuntem. Molt bé. Bueno, pues seguim a la marxa. Moltes gràcies. Gràcies, encantat. Comencem a l'agenda ciutadana de SICOM. Primer, el 9 de maig a les 11 del matí, roda de premsa, presentació de querelles per crims de lesa humanitat de 4 persones amb familiars en les fosses del cementeri de Paterna. Pedro Luis Alonso Gutiérrez es querella pel seu avi. Carolina Martínez Murcia es querella pel seu avi. Sergio Martínez Viana es querella pel seu avi. I Rafael Mico Pérez es querella pel seu avi. Lloc, sala d'actes del Centre Cultural La Beneficència, carrer de la Corona 36. Ja el dia 10 de maig, a les 7:30 de la vesprada, debat valencianista amb Macho Escandell i Ricard Julià, al Club de Tenis Tavernes de la Valldigna. 12 de maig, a les 11 del matí, cadena humana per una Palestina lliure, al Passeig Marítim de València. I després, el 15 de maig, a les 6 de la vesprada, documental Mambar Pierret, al Centre Cultural Octubre. I fins així, la primera part de l'agenda SICOM. Continuem en així el xarrem de València Clara i Transparent. I tenim ara, vos havíem anunciat, a Júlia Güedo Berenguer. Bon dia. Bon dia. Bueno, Júlia és una persona que, a més, bueno, mos coneguem de... Ostres, quants anys... De tota la vida. Quants anys fa ja, quasi 50 anys, eh? O sigui, que... Sí. Bueno, Júlia és una persona que s'ha dedicat a l'educació. Primer, educació infantil, que aleshores les diuen guarderies. Ella ens van conèixer quan ella era de la cooperativa Yogi, en el centre de Serea.
I posteriorment, una dona emprenedora i batalladora va muntar la cooperativa Juan Comenius, que, sí, que bueno, pues, tenim així a Llago també, que està de pràctiques, així, que és bueno, d'imatge i so, que és una de les línies més reconegudes també de Juan Comenius. Ella és llicenciat en psicologia per la Universitat de València, ha sigut una lluitadora antifascista, ha dedicat la seva vida a treballar, com diem, com a professora, i ha sempre estat compromesa en la renovació pedagògica, la innovació metodològica en una escola inclusiva, molt oberta a la diversitat i immersa en l'entorn social. N'hi ha que dir que Juan Comenius és una escola privada, però és cooperativa, és a dir, d'alguna voluntat pública, i des de la seva jubilació, Julia ha tractat sempre de recuperar l'escriptura, que el dia a dia no te deixa, i més sent ella la directora d'un centre tan gran, i és una vocació que havia estat sempre present i sempre ajornada. I les exigències eixes de tants anys de lluita, primer com a jove antifeixista i després com a persona tirant de la societat. Ella és nascuda en l'any 52 i, bueno, hem pensat que era molt interessant presentar-vos a Júlia i també al llibre que ha fet, un llibre que ha escrit que se diu Ingrid O'Humphrey, Viure en la bisagra, en la frontissa en valencià, que el llibre és en castellà. I bueno, pues en la fira del llibre ha sigut tot un èxit i bueno, pues parla de la seua condició personal, s'ha obert en canal, eh? I bueno, contamos com te llances i quin ha sigut el procés, perquè bueno, jo no me l'he acabat el llibre, però me l'estic llegint i està és exquisit i bueno, pues com te llances a una qüestió que no era la teua professió, encara que sempre has tingut relació amb les lletres, clar. He vist que tens professors i professores sí, també d'escriure, però sobretot, aquest enfocament de contar la teua vida com a persona lesbiana en un moment del franquisme i tot el que t'ha influït això i que servís també per a les actuals generacions o per a la gent d'ara. Conta-mos. Bé, jo he volgut tota la meva vida escriure i ho he fet per a mi, com a reflexió, com a forma de parlar en mi mateixa. Però ha estat massa ocupada en altres batalles i no ha tingut temps de formar-me bé com a escritora. Aleshores, quan vaig jubilar-me, vaig decidir és començar aquest camí que el tenia abandonat. I n'hi havia una qüestió que havies començat quan tenia 25 anys, eren poquets anys per a parlar de la meva vida, però ja havia passat moltes dificultats i tenia la necessitat de posar negre sobre blanc tota la lluita que ha suposat com a persona ser una xiqueta diferent, una adolescent diferent, una dona lesbiana. Molt valenta. I sobretot en el temps del franquisme, que era un temps, ja sabem tots, obscur, un temps de silenci i un temps de repressió. Tu particularment per a les dones. Clar, tu parles en algun moment de que és un moment que tu naixes en el 52, diguem l'edat, perquè és molt important, perquè és en plena postguerra i repressió franquista, no? Con lo qual, sí. Això d'alguna manera és impressionant quan fas un repàs de la situació de la posterior llei de vagos i maleantes, però com se tractava inclús psicològicament com persones desviades, no? Sí. I com això, jo crec que en el fons moltes d'aquestes coses encara estan perdurant, no? Aquesta visió, encara que sí, hem avançat molt, però en, sociològicament encara tu parles de perquè a més t'haurà passat com a pedagoga, no? Les famílies que de repente descobrissin que tenen un fill i una filla diferent, i com això, intenten superar-lo, però dius, bueno, que tens que superar, però encara n'hi ha esa com dir, quina cosa mos ha caigut, no? Com tu dius, jo vaig néixer en un dels temps més tristes de la història d'Espanya, perquè l'any 1952 s'havia perdut tota esperança de que tornara la democràcia, el franquisme estava ben assentat i va ser un temps molt,
molt dolorós per a tota la gent d'esquerres. Havia desaparegut quasi tota una generació que estava en presó o estava en exili o havia mort, havien matat. Això va ser un temps difícil per a tots, però particularment per a la gent que era diferent, que sobretot els homes van ser perseguits, van ser encarcelats, van ser fusellats per ser roxos i maricons. Efectivament. I les dones no tant, perquè eren més invisibles, no? I després, ja en l'any... quin va ser? 1970, es va canviar la llei de peligrositat. Se va canviar la llei de vagos i maleantes per la llei de peligrositat social i rehabilitació. I ells van donar un altre enfoque més civilí, si vols, no? Que es tractava de curar l'homosexualitat. I varen construir dos penals per a on anaven els passius i els actius, en diferents puestos. Bé? I ahí es començaren a fer teràpies de conversió, teràpies agressives, on se tractava la gent en condicionament per a rebutjar tot desig homosexual, no? Mitjançant estímuls aversius. I després inclús es va practicar lobotomia i electroxocs i de tot. Això va ser sobretot en homes homosexuals, però també en dones, algunes dones també. Però el problema per a les dones va ser un altre, va ser el silenci. El silenci i la ignorància. Les dones que van néixer diferents en aquell temps no sabíem què cosa ens passava, perquè això no tenia nom. No, els homes n'hi havien, eixos de la cera d'enfrente, però les dones no sabíem què era això. No sabíem, per començar, no sabíem si teníem sexualitat, perquè la sexualitat de les dones va ser negada. Era un objecte, un receptor de l'home. Sí, un objecte receptor del plaer de l'home i res més, no? I bé, el que va passar en les dones va ser això, fonamentalment, que vàrem créixer sense saber quina era la nostra realitat, quina era la nostra identitat, per què sentíem el que sentíem, i en una confusió absoluta. I les poques que varen atrevir-se a traspassar la frontera i es començar relacions en altres dones, varen tindre que viure-lo en la més absoluta clandestinitat i ignorància de l'entorn, i amb molt d'atenció de no ser descobertes, inclús per les famílies, perquè en molts casos a aquestes dones se les enviava al manicomi o se les enviava a tractaments també correctius, i varen patir els mateixos tractaments que els homes, electroxocs, lobotomies, etc. Va ser un temps molt difícil. Tu has citat en la presentació, que per cert, presentació del llibre en la fira del llibre, has citat alguns elements com López Ibor, com Vallejo Nájera, que les frases d'ells són espeluznants. Sí, puc llegir-ho? Sí, llegis alguna d'ells, sí. Bé, vaig a llegir el més fort, que és unes declaracions d'Antonio Vallejo Nájera, que té carrers encara en Espanya, amb el seu nom. Vaig a llegir-lo en castellà perquè el tinc en castellà. No escrivia en valencià, senyor Vallejo. No. Vale. Los homosexuales y lesbianas eran una muestra de la degeneración de la raza, que según él había comenzado con la Segunda República, con una enfermedad mental, el marxismo.
simpatizante del nazismo, aconsejó la esterilización eugenésica de las presas republicanas y de los homosexuales. Y, entre otras cosas, escribió en su Tratado de Psiquiatría y en Lecciones de Psiquiatría lo siguiente. Adquieren estos postencefálicos todas las características propias de las personalidades psicopáticas: holgazanería, importunidad, mala intención, hábitos viciosos, amoralidad, tendencias cleptómanas, agresividad, vagabundeo, etc. Lo característico es la habilidad cinética y la tendencia a la acción, sin finalidad o con fines perversos. Son sujetos que se entrometen en todo, se hacen insoportables, es imposible el aprendizaje escolar o profesional, se permiten bromas groseras y pesadas con las personas mayores, importunan al médico con peticiones imposibles de satisfacer y propagan la homosexualidad. Casi res, ¿eh? Imagínate. Això no haguera sigut més que una locura d'un anticientífica, d'un nazi. Però aquestes paraules varen tindre les seues conseqüències i varen acabar amb persones en presó, en manicomis, en tractaments d'electroxoc i molta gent ha mort a conseqüència d'aquests tractaments. Ara se vol dir concòrdia en vegades de memòria històrica i tota aquesta gent és algo que ha estat silenciat també, continua silenciat perquè per dificultat a la millor de documentar, perquè la gent ha desaparegut, però vull dir, la gent no sols se li fusilava, que era molt fort, sinó que se li feia se li feia animal en vegada de persona, no? Perquè, sí. Clar, o sigui que això és bestial. Bueno, dir-vos que vos posarem la magnífica intervenció en tota aquesta documentació, perquè no tenim temps de tractar-lo, i la posarem en el vídeo que després tindrem editat i demés. Si teniu interès en rebre-ho perquè no vos aplega habitualment, podeu escriure a ciutadaniaicomunicacio@gmail.com. Dir-vos una qüestió que m'ha impressionat del teu llibre, de lo que porta llegit. Tens una memòria de tísica o t'ho inventes? No, és una memòria de coses que no es poden oblidar. Bueno, però és un encant com recordes coses de la teua infantesa, com recordes coses de la teua evolució cronològica que has fet més o menys, però a la vegada com eres una persona que té anàlisi crític de la realitat i per tant parles del context també, però recordes detalls importantíssims de com, inclús de la teua infantesa més xicoteta, la relació amb la teua abuela, la relació en casa, com descrius aquest habitatge familiar, quina part n'hi ha de realitat, o has intentat dulcificar, o jo crec que al final t'has mullat i car, és autobiogràfica, però és un testimoni polític també, tot el llibre, no? O com definiries? Bé, jo he escrit la meua veritat. No sé dir-te si és la veritat. Vale. M'agrada molt perquè, a més, definixes com la saviesa és la incertesa. Sí. Sí, jo he escrit el que he viscut, el que he sentit. Clarament la memòria no sempre és objectiva. La memòria, al llarg de la vida, anem adaptant les coses perquè acabem permetint el nostre equilibri. Wow. Aleshores, la memòria exacta no sempre és, però és el més exacte que pot ser. És deliciosa la novel·la i recomanem a tot el món que la puga llegir, inclús. Per exemple, pues, els clubs de lectura és una lectura molt adient per a aquests clubs de lectura que a vegades s'està practicant també l'autocensura. Nosaltres tenim un club de lectura de memòria històrica, com a SICOM, en l'Ajuntament de València, i ha desaparegut perquè pareixia que no era convenient quan estava tenint una afluència molt gran. Per tant, recomanem a tot el món, inclús davant d'aquesta segrest de llibres d'educació per a l'afectivitat i diversitat que està apareguent en les biblioteques, que tot el món o les biblioteques exerceixen també la necessitat de comprar llibres com aquests que permeten una lectura recreativa, però amb contingut també i essència també, no? Què més satisfeix? O sea, ja t'han donat feedback que alguna de la gent que ha llegit el llibre? Sí, molta gent. I que conta-nos què és el que més t'ha agradat o t'ha impressionat. Ha sigut molt emocionant perquè la majoria de la gent m'ha dit que li havia
li havia resultat emotiu, li havia resultat entranyable i que l'havia llegit d'una taca. Efectivament. I això m'agrada, no? I també m'han dit que estava ben escrit. Jo no sóc una escriptora professional. No, però has estat anant a un taller d'escriptura, sí, no? Sí, he estat tractant d'aconseguir ferramentes per poder escriure millor, no? Però no és la meua professió. Però conta-mos, sí que contes d'algo, t'he llegit coses que dius com t'enfrontes a escriure el llibre, no? De repente dius, bueno, ho faré d'aquesta manera, ho faré d'altra, o sigui, com sí. Ha sigut ixe parir el llibre? No sabia molt bé com fer-ho, no? Perquè podia haver sigut una novel·la més ficcionada, però després vaig sentir ixa necessitat de deixar en el paper tot això que viscut, tot això que he sentit i tot això que ha estat silenciat per tant de temps. Molt bé, perquè molt bé. Inclús avui en dia la literatura lèsbica no està molt estesa, no? No n'hi ha moltes escriptores que parlen del lesbianisme. Bueno, n'hi ha algunes però comparativament en homes no posarem sabores. Perquè has fet un inventari i una documentació molt interessant i la posarem a disposició també de quins llibres varen fer els primers que varen irrompir defensant el lesbianisme, inclús algunes frases meravelloses de relació eròtico-sexual entre dones que normalment això està amagat, no? Vull dir que és una preciositat. Sí, molt amagat. No? Bueno, i tenim que acabar perquè se mos va el temps, però la teua parella? La meua parella. La teua parella com ha viscut el tema de la presentació? Mos està mirant, no? I crec que mos està escoltant. Està així propet, m'està fent senyal. Com ha viscut el tema? Perquè, clar, també això és un tema complex, no? Sí, no, ella ha estat al meu costat tot el temps. M'ha recolzat, m'ha donat alè tot el temps i no sé, el llibre tampoc seria possible sense ella. Molt bé, molt bonic. Bueno, pues acabar diguem-vos que el llibre... Sí que volia dir una cosa. Sí. Sí, que pareix que ara tot està més clar, no? Però sí que volia dir que la història no sempre va endavant. De temps en temps ja estem presenciant-lo ara mateix, endarrere. I sabem que al Congrés n'hi ha un partit polític que se manifesta clarament contra els drets LGTBI i que té col·legues per tota Europa i que ja ha passat que a Madrid s'ha retallat la llei trans, s'ha tornat a permetre les teràpies de conversió que s'havien prohibit en la llei trans i s'han retirat llibres LGTBI de les biblioteques i crec que això va passar també així a València. O sigui que vull dir que atenció, perquè totes les dictadures, siguen del color que siguen, sempre l'emprenen el primer de tot contra els homosexuals. No sé per què. És que no permeten la diversitat i el diferent. Té que ser tot molt militar, no? O sigui, molt homogèneo, molt igual. I clar, tot el que sigui disruptiu no poden suportar-ho. Té que ser el que ha dit algú com Rajoy, persones de bien. Què és això de ser persones de bien? Sí, la família heteropatriarcal és el pilar del règim. Pues sí. Pues Júlia, moltíssimes gràcies per vindre, moltíssimes gràcies per aquest treball que has fet d'escriure un llibre, d'obrir-te en canal, fer-nos partícips de les teues vivències i reflexions i dir-vos que el llibre se diu Ingrid o Humphrey, Vivir en la bisagra. Està editat per Flores Raras, que és una editorial... I que vull dir moltes gràcies a Emili Hernández, a la llibreria Berkana de Madrid, que és el cor de Chueca, i a l'editorial Flores Raras, que
ha fet possible el meu llibre. Molt bé, doncs ja sabeu, és una invitació a llegir i a compartir històries com fonament, perquè no són únicament un entreteniment, que ho és, sinó que, a més, dona moltes pistes d'esta etapa tan fosca de la vida, inclús d'alguns aspectes de persones que no podien dir el que estàvem sentint i vivint. Moltes gràcies, Júlia. Moltes gràcies a vosaltres. Continuem amb l'agenda ciutadana SICOM. El 15 de maig, a les 6 de la vesprada, xerrada per la pau, o tant no, a la resistència palestina. Per Fayaz Badawi, activista i exportaveu del Front Popular per l'Alliberament de Palestina, i Andrés Piqueras, professor de Sociologia i Antropologia a la Universitat Jaume I, a la Facultat de Ciències Socials, Avinguda d'Estrangers 4B. El mateix 15 de maig, a les 7 de la vesprada, acte de presentació del número 500 de la revista SAO. Al Col·legi Major, rector Peset, a la plaça del Fort de Sant Nicolau, número 4. Ja després, el 17 de maig, a les 7 de la vesprada, xerrada, Russafa, ciutat de vacaciones, barri o atracció turística amb plataforma La Mataobres, amb Toni Casola, d'Amics del Carmen, i Nacho Collado, advocat, al carrer Literata Torín, 39. El 16 de maig, a les 5 i mitja de la vesprada i fins les 7 i mitja, jornada de portes obertes en Carena, taula redona, per la doctora Valle Fernández Barrera, la doctora Miriam Regadera González i el doctor Rafael Torres Collado. I fins així la segona part de l'agenda ciutadana SICOM. Reprenem així el xerrem, i avui tenim una novetat curiosa. Tenim així a Alberto Quiles, bon dia. Hola, bon dia. I a Juan Manuel Rodilla, bon dia. Hola, molt bon dia. Juan Manuel és el coordinador d'intervenció social de Sant Joan de Déu en València, i Alberto Quiles és el responsable del taller Café Repair, que és una de les qüestions que anem a parlar com a aspecte curiós. Anem a que ens conteu què és això de Sant Joan de Déu i aquest plantejament d'intervenció social i el tema del Café Repair, este que ens ha paregut molt interessant i estem veient que està creant molta força perquè n'hi ha moltes altres activitats, però teníem pendent de fa ja temps Alberto, que ha sigut pare, va ser pare, sí, i per tant no podia acudir. I bueno, Alberto, com t'emboliques tu en un projecte així? Conta'mos això i luego li donem la paraula a Juan Manuel com a cap del tema. Pues, doncs va ser una idea que va sorgir per l'evolució del nostre programa d'ocupació, perquè inicialment el programa d'ocupació el que pretén és millorar l'empleabilitat de les persones sense llar, a les persones que atenem. Aleshores teníem un taller que era de mecànica de bicicletes. Aquest taller sorgís per a respondre a la necessitat de persones que estan en situació administrativa irregular per a que puguen accedir a una formació, a una capacitació professional. I amb el pas del temps aquest taller va evolucionar a ser un Repair Café. O sigui, volíem crear un espai obert a la ciutadania, al veïnat del barri, on pogueren participar reparant qualsevol objecte que tinguin a casa. O sigui, volem trencar amb la idea de se me trenca, no sé, poso un exemple que va succeir fa poquet, se me trenca la maleta, un asa, no? L'asa que puja de la maleta, l'asa extensible, es trenca, pues la tire al fem i em compro una nova. No, volíem trencar amb això. Va vindre esta persona, per exemple, va vindre al taller, la va reparar i no va tindre que comprar-se una maleta nova, no? I con la qual, a banda de l'estalvi econòmic, sobretot per al planeta, també està molt bé per el tema de sostenibilitat, no? Esa és la idea, reduir emissions de CO2, conscienciar a la ciutadania en la segona oportunitat als objectes i tornar un poc al que fèiem abans els nostres avis, no? Es trencava una cosa i els mateixos la reparaven. Pues. I Juan Manuel, conta'mos què és Sant Joan de Déu, perquè a més, què fa una organització Sant Joan de Déu en una ràdio llibertària i com està això? Vull dir que vos agraïm molt la vostra assistència i l'atenció a la crida. Conta'mos què feu, perquè sou una organització que treballa molt per el tema de la inclusió, per el tema de la
de treballar els més desfavorits. Conta-nos. Sí, bueno, Sant Joan de Déu, lo primer de tot, gràcies per invitar-nos. Sant Joan de Déu és una organització religiosa i que porta 150 anys treballant a València i des de fa 30 estem treballant en l'atenció a lo que considerem persones en situació de sensellarisme o de sense sostre. Com a entitat de resposta, el que intentem és donar resposta a persones que s'han quedat per lo que siga, i jo crec que segur els oients empatitzen perquè cada vegada la situació de la vivenda desgraciadament està més difícil i més difícil, i aleshores n'hi ha gent que per lo que siga, situacions individuals o situacions estructurals, se veuen al carrer. El que fem és donar-li una resposta residencial, ja siga en vivendes, si el nivell d'autonomia és molt elevat, o en un centre d'acollida que tenim sempre en habitacions individuals, per acompanyar a la persona en un procés de canvi en el qual, pues, si tenen que anar al programa d'empleo que coordina Alberto, anirà al programa d'empleo, estaran uns mesos, faran un curs i ja trobaran un treball i faran vida, o pues, si és una patologia de salut la solucionaran, el que siga. Diguem-ne que intentem crear un procés d'atenció integral perquè la gent canvie la seva situació, i encara que, perquè el que estem detectant és que la situació de vivenda cada vegada és pitjor, i aleshores encara que la gent puga sortir de la situació de sellarisme, de vegades es queda en una situació precària, però almenys que no es queden en una situació tan vulnerable i tan destructiva com és una situació de carrer. Sí, realment el que feu és empoderar a la gent en habilitats, en formació, en ocupació, en situació psicològica. M'ha impressionat quan ens hem acostat a estudiar el tema, esteu en més de 50 països del món. L'entitat és una entitat molt gran, i que està en prou diferents països. És veritat que té centres d'atenció social i hospitals, per exemple, molt coneguda en Barcelona per l'Hospital Materno Infantil de Sant Joan de Déu. Molt bé. I parleu de... Heu estat investigant i estudiant les necessitats de la ciutadania, i d'ahir vos dona el tema de la formació i el tema que tu contaves, de repente, a partir d'un taller de bicicletes, que per cert, no sé si conegueu la gent de Soterranya, perquè han estat també al programa, sí. Doncs m'imagino que aquesta bloc col·laboracions també, perquè aquestes bicicletes que no s'utilitzen, o aquests trastos que no s'utilitzen, poder-les donar una segona vida, no? I a més, con la intervenció de dir, bueno, no sé com va, perquè les coses electròniques cada vegada no pots veure, però què tipus de coses s'arreglen en Café Repair? Principalment les bicicletes és el number one, és el top de les reparacions. Perquè a més m'imagino que reparar-te una bicicleta i poder-la utilitzar és una passada de motivació, no? Clar. I recentment va vindre una dona que se li va trencar la cistella de la compra, les rodetes de la cistella de la compra, i va vindre per a que se la poguérem reparar, i era una reparació senzilla i així ho vam fer. Nosaltres no estem especialitzats en reparacions complexes de se me trenca el refrigerador i no. O sea, algo més senzill, tipus, pues això, una maleta, una cistella, però... Molt bé. I com funcioneu? Teniu algun... Què tipus d'horari, on feu convocatòries? Esteu sempre allí? Teniu a la gent que teniu atesa directament en formació, té un horari i la gent pot acudir? Feu convocatòries? Com funciona? Tenim un horari d'obertura, com si fos una tenda. El taller de bicicletes obri de 10 a 1 i de 2 i mitja a 5, més o menys. I on esteu? On esteu? Estem en el carrer Padre Urbano 8 i res, també tenim la idea de fer repairs café temàtics, no? Per exemple, si són carnavals, en lloc de comprar la disfressa, fer-la amb la teua roba que vas a tirar-la, pues, poder vindre així i fer un taller de disfresses. El model de Café Repair formeu part d'una xarxa internacional, no? Contamos això, com podem buscar més informació i demés, després posarem la web, però contamos. A veure, Repair Café sorgís a Amsterdam en 2008 aproximadament, i tenen com una red mundial de Repair Café, estan en tota Europa, Estats Units, i tenen una pàgina web que és repaircafé.org,
i allí pots registrar-te, fer-te soci, i ells et faciliten una guia d'implementació de Ripper Café. També una guia de reparacions senzilles i de difusió. També. Hem vist que en València n'hi ha més convocatòries ara últimament de quedar en llocs per a portar cadascú el treball i compaginar i portar des del microones a portar la ràdio que se t'ha trencat o, en fi, les coses que xicotets normalment, xicotets electrodomèstics o com tu dius, una maleta, un carro de la compra, una cadira de rodes, en fi, bueno, pues això vull dir que està funcionant i la repercussió en el medi ambient també és una bona estratègia perquè és economia circular d'alguna manera perquè inclús algú pot aprofitar aquest material, no? Vull dir, clar, és la repercussió que té a nivell mediambiental i la sensació de tu haver reparat aquest objecte de dir, ostres, se pot fer, que no és necessari anar a la tenda i estar comprant cada volta. I nosaltres insistim també, a part de la part mediambiental, que és prou important, està també relacionada amb una part comunitària de barri per a que no tot el món se tinga que comprar un kit de ferramentes, o sea, reparar coses és complicat, jo tinc ferramentes en casa però no té necessitat, i és veritat que esto ho fem molt la gent que ens agrada la part de reparació, de oye, necessito una ferramenta, no te la compres, jo te faig un préstec i ja me la tornes consiga, i esto, la idea és se fundamenta, a mi em va agradar molt perquè fa barri i fa barri, i aleshores vais a la dona del cinquè barra, i va en la línia de lo que comentaves abans també del desenvolupament de capacitats, que nosaltres tenim experiència amb les persones ateses, però amb el barri és la mateixa idea, de, és que jo no sé, i li dius, no, jo, si jo no te lo vaig a reparar, vaig a reparar-lo amb tu, i molt és bé. Guai perquè la gent aprèn. Molt bé, molt bé. Home, la veritat és que els models que s'ha parlat moltes vegades, diu, tot el món té que tindre en sa casa un taladro, tot el món té que tindre en casa, diu, bueno, ocupat un espai i a més una inversió, diu, hosti, per fer quatre forats, a lo millor l'has comprat quan t'has mudat del pis perquè tenies que penjar coses i tal, però després, diu, a lo millor ha estat 10 anys que no l'has tornat a tocar, no? I quan vas a tornar a tocar, dius, mare meva, això ja està arrovellat o què, no? Dir que és molt, molt interessant el que digueu, i sobretot, a més, el que planteges tu també, és dir, no només és l'efecte de l'aparell, sinó el compartir, no? El crear comunitat al voltant de tens un problema i, bueno, pues algú t'ajuda i tens un lloc de relació, no? Vull dir, quanta gent passa o és conegut en el barri? Perquè en què barri està Padre Urbano? Estem a la Seidia i la repercussió, a veure, no és així, no és molt gran, per això també un espai com aquest per a donar-li difusió pues és molt necessari per a arribar a tota la gent, no? Però no te sabria dir un número aproximadament. Ja sabeu, el barri de la Saidia, totes formes, València no n'hi ha distància, en el carrer Pare Urbano teniu el Cafè Repar, i a més con un horari quasi de funerària, no? Molt obert, que teniu un horari molt ample. Molt bé. Heu comptat, per exemple, no sé, per si alguna data quantitativa i tal, el número de bicicletes que s'han reparat, o agarreu bicicletes també que estan desfetes o tirades al fem o reutilitzeu gent que ha deixat perquè l'ha comprat la bicicleta el xiquet ja no cap en la bicicleta, és dir, com està funcionant això que teniu més experiència a visitar? Dóna'm-nos algunes pinzellades. N'hi ha molta gent que ja no utilitza la seva bicicleta i ve al centre i simplement la dona. Nosaltres la reparem i el que fem sempre és posar-la a disposició de les persones que tenem, perquè és una eina que es permet, per exemple, desplaçar-se per a buscar feina. Per buscar feina, per anar a la feina, per anar a estudiar, per anar a al que siga, no? Inclús per a vegades m'imagino que alguna gent l'utilitza també per a replegar metal o a replegar altres coses, no ho sé. No tant, perquè és veritat que en el programa d'empleo una de les coses que intentem treballar nosaltres, quan treballem amb la gent per a que es pugui ganar decentment la vida, és també apostar per sectors d'activitat que siguin dignes. Clar. Aleshores, en aquest sentit, és veritat que a mi m'agrada molt l'enfoque que té Alberto al programa d'empleo, que, per exemple, si les persones poden fer un curs de carretillero i fer treballar en logística la resta de la seva vida, i a lo millor han sigut cambrers, però ara ja amb l'edat, un programa de genoll o estar alçat tot el dia no poden. Intentem fer més un enfoc de canvi estructural
de sector perquè la gent digués, bueno, pues, si la seva vida al mercat laboral són els pròxims 20 anys, no? Té 45 i ja fins a 65, buscar un sector que, perquè és veritat, ho diem sempre, probablement seria més fàcil que la gent trobarà treball en els repartos de menjar, però no, és un, no considerem que siguin sectors que puguen sostenir una vida tal com està el, ara mateix el cost de la vida. Aleshores sí que busquem, encara que siguin processos que duren una miqueta més, però que siguin canvis i desenvolupament de capacitats estructurals. Què tipus de formació? M'imagino que els cursos depèn molt del públic que teniu, els usuaris, però en general donem un ventall aixina de què tipus de formació feu perquè entendre millor això. Sí, és totalment assembleari a l'hora de decidir una formació, perquè cada any els grups són molt diferents d'un any a un altre. Aleshores fem com pequeñes assemblees per a veure què les agradaria cursar, però el més sovint que n'hi ha és neteja, carpinteria, construcció, jardineria també. Però això és el que més repercussió tenen. I una pregunta també que també n'hi ha que fer-la. És a dir, a la gent li demaneu la seva confessió o no? O intenteu ahir fer captació o el que treballeu és realment la inclusió social? Bueno, conteu-vos d'això. Mira, nosaltres treballem ara mateix des de la nova llei de serveis socials de 2019, que a més es treballa concertat amb la Generalitat Valenciana. I com equip d'intervenció, són un equip d'intervenció que és completament confessional, se presta molta atenció a una cosa que nosaltres diem espiritualitat i que la gent associa a religiositat i que no té res a veure, que és, està més relacionat amb el projecte de vida de cadascun. I sí que és veritat que, per exemple, en el centre d'acollida n'hi ha un espai d'espiritualitat, però que està més relacionat amb la gent atesa que fa el Ramadán o que sí que fa el rezo 5 vegades al dia i sí que li volíem assignar un espai, però no està res a veure amb una orientació religiosa en la intervenció. De fet, creguem que la intervenció que es té que fer sí que se tenen que veure en aquest procés, no? Perquè a més en processos molt complexes d'exclusió la gent de vegades perd les relacions socials i sí que perd un sentit de vida, de dir, ostres, és que la societat m'està sentint mal, fer sentir mal, i és una cosa complexa, sí que tenim que veure que la gent, i moltes vegades aquesta espiritualitat ve de, ah, vaig a recuperar la relació amb la meva família, perfecte, avui jo sempre he volgut ser treballar en aquest espai, pues intenta-ho en aquest moment, no? I aleshores passes de que la societat t'ha fet sentir que no, a part aquesta sensació de pertenència, a retornar-la, però no, en cap moment és religiós. El que sí que es fa és un respecte a si la gent té i en qualsevol religió. Pues moltíssimes gràcies per vindre, mos quedem sense temps perquè n'hi ha altra gent que està esperant, ja m'avisen des de control. Dir que acabar diguem que podeu trobar la informació, com s'ha dit, repairecafé.org general, però en concret tenen un Instagram que és Instagram/SID, SID guió baix, València, que és per a acudir i demés, i voleu donar alguna altra dada, les posarem totes les que tenim en el vídeo que vos farem, però alguna forma de contactar o voleu donar el telèfon o com voleu? Més que això, perquè jo crec que hem donat la pàgina web i ja poden, és animar a altres associacions a fer coses paregudes, perquè els companys de Sotranya l'estan llançant i estan fent una iniciativa meravellosa i altres associacions de veïns també s'estan llançant. Aleshores, volem animar perquè és una cosa prou senzilla i, com has dit tu abans, crec que té un impacte, un pacte en la ciutat que volen construir molt important. Jo vos demanaré col·laboració per si n'hi ha que muntar-lo, perquè soc president d'una associació de veïns, d'amics de velluters, i en concret com Caliu Urbà, que és un espai d'acollida de 7 refugiats que tenim i tenim local, podria ser una via molt interessant, perquè és per integrar també i donar a conèixer. Vull dir que moltíssimes gràcies per la vostra participació, per el que feu dia a dia, i bueno, mantenim el contacte i bueno, vos convocarem
en breu, esperem finals de maig, que estem també preparant-lo con Domingo, una trobada de tota la gent, més de 120 entitats heu passat ja per el programa. Vull dir que moltes gràcies per vindre i fins a pronte. Un plaer. Gràcies a vosaltres. Continuem a l'última part de l'agenda ciutadana SICOM. El 19 de maig, a les 12:30 del matí, manifestació contra la Nakba, Palestina, Libre del Riu al Mar, al carrer Xàtiva. Ja el 25 de maig a les 10 del matí, festa Restart. En una societat de consum, reparar és un acte revolucionari. Al carrer Metge Esteve 13, La Rayosa. 30 de maig a les 7 de la vesprada, conferència. La situació de la ciència i tecnologia i dels treballadores i treballadors a l'Argentina de Milei. A càrrec de Luis Zaf Navarro, sindicat de les telecomunicacions d'Argentina i sindicat Foetra. A la seu d'intisindical valenciana, carrer Juan de Mena, 18 Baixos. I per últim, el 31 de maig, a les 6:30 de la vesprada, manifestació no a l'ampliació del port. Eixia des de l'Albereda, el trempont de les Flors i el pont d'Aragó. I fins així, l'agenda ciutadana de SICOM. Mos acomiadem, com sempre, en la píndola pel valencià, píndola ja número 44, que vos parlarem dels tallers de doblatge i de lectura. La primera travessa per la llengua, NOS, que ha tingut este cap de setmana. NOS vol dir que som un muntó d'entitats que organitzem i aquesta travessa per la llengua fa conviure i viure en la llengua, ha sigut a les Terres de Castelló. El Premi Camacuc, n'hi ha que dir que la Fundació Gasull li ha donat el premi enguany a Camacuc i, per tant, teniu ahí també la peça. Finalment, parlem de les trobades 2024, trobades pel valencià, i la frase de la píndola. Fins al proper dimecres, dia 15, que mos veurem de nou per ací. Salut! Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, amigues i amics de Píndoles pel valencià. La setmana passada, que no vam tindre programa per la festivitat del 1 de maig, de la Festa del Treball, vàrem estar en diverses poblacions d'arreu dels Països Catalans, en concret a Sant Feliu de Guíxols, una població del Baix Empordà. També vàrem fer tallers de ràdio i de doblatge a Fogars de la Selva, Hostalric, també a la comarca de la Selva, Moja, una entitat de població pertanyent al terme municipal d'Olèrdola, a la comarca de l'Alt Penedès, i a Lliçà de Vall, un municipi de la comarca del Vallès Oriental, situat a la vall del Tenes i al límit de la plana de Granollers. Índoles pel valencià. Ara bé, aquesta setmana fem els tallers de doblatge i de ràdio a la població de Ripollet, a la comarca del Vallès Occidental. Forma part de l'àrea metropolitana de Barcelona. Així els hem fet a l'escola Escursell i Bartalot. També hem estat al municipi de la comarca del Segrià, Corbins. Al terme municipal de Corbins conflueixen la Noguera Ribagorçana i el Segre. Per cert, Noguera, un altre cognom valencià. Així hem estat a l'escola Sol i Xent, una escola unitària, una escola rural. De Corbins hem anat a Constantí, una vila i municipi de la comarca del Tarragonès. Així hem treballat tallers de doblatge i de ràdio per alumnes de quart de l'ESO a l'Institut de Constantí, un institut que ja fa més de 25 anys que està educant i fent poble, com diu el seu lema. Per cert, és la població on va néixer i créixer el grup Els Pets, de rock català i pop-rock. Els Pets és el grup format per Lluís Gavaldà, veu i guitarra, Joan Reig a la bateria i Falin Càceres al baix. Només recordar una de les cançons, de les moltes cançons èxits del grup Els Pets, aquella que diu «Tarragona més borrona, Constantí em fa patir». Índoles pel valencià. Però dues han estat les notícies més interessants d'aquesta setmana des del nostre punt de vista. El primer és l'èxit de la primera travessa per la llengua organitzada per NOS a Argeleta. Més d'un centenar de persones han participat de les dues rutes previstes, segons ens conta el diari La Veu del País Valencià. En la seva crònica, Sebastià Carratalà ens diu: la primera travessa per la llengua, organitzada per NOS, Llengua i País, ha tingut lloc aquest diumenge a Argeleta, l'Alt Millars, amb èxit de participació. Prevista inicialment per el 25 de febrer, es va haver d'ajornar el 5 de maig pel dol per l'incendi al barri de Campanar de València
el passat 22 de febrer. Hi ha hagut dues rutes, una de llarga i una de curta. La llarga, de 10 quilòmetres, ha partit des de Fanzara fins a Argeleta. La curta, de 4 quilòmetres, ha eixit des de Vallat fins a Argeleta. Teniu tota la crònica de la primera travessa, ací al diari La Veu del País Valencià. I també teniu informació sobre les pròximes mobilitzacions que faran l'entitat, la coordinadora d'entitats, Nos, Llengua i País. Índoles pel Valencià. Però la segona notícia més important d'aquesta setmana és que efectivament la revista Camacuc guanya el Premi Martí Gasull i Roig que atorga la Plataforma per la Llengua. Teniu informació així a l'article de VilaWeb que passarem a escoltar gràcies a la veu sintetitzada que ens ofereix la publicació digital de VilaWeb. Escoltem-la. La revista Camacuc guanya el Premi Martí Gasull i Roig. No ens podran vèncer. La revista infantil Camacuc, l'única revista feta en català al País Valencià, ha guanyat el Premi Martí Gasull i Roig de la Plataforma per la Llengua, que pretén de reconèixer la trajectòria i les accions que han fet persones i entitats en la defensa i la promoció de la llengua catalana. Joan Escrivà Fill ha reconegut que no s'esperaven el premi i que ha estat tota una sorpresa. Continuarem. Per molta censura i molts entrebancs que tinguem, no ens podran vèncer, ha dit Joan Escrivà Fill. Joan Escrivà Pare ha agraït la tasca de la Plataforma per la Llengua. A València es reben moltes denúncies en sanitat, i sempre que n'hi ha alguna, Plataforma per la Llengua és allà, al carrer, reivindicant la nostra llengua. Camacuc se suma a una llista de premiats que, de moment, integren VilaWeb, Ràdio Arrels, la revista Sapiens, la Llibreria Catalana de Perpinyà, la cooperativa Suma Energia, Catalunya Ràdio, la comunitat SIC de Catalunya, el grup Bon Preu, Escola Valenciana i l'Assemblea de Docents de les Illes Balears. Camacuc, el còmic que fa 40 anys que ensenya a llegir els xiquets valencians i que la dreta vol prohibir. La història d'una revista que va néixer en un context de falta de materials didàctics per a ensenyar català a les escoles. Píndoles pel Valencià. Abans d'acabar el nostre espai d'avui de Píndoles pel Valencià, volíem recordar-vos les trobades d'escoles valencianes del 2024 per aquesta setmana. Hem fet a Burjassot el dia 2 de maig, a l'Horta Nord, la trobada de secundària i batxillerat, i el 4 de maig a Novellè, a la Costera, així com a Albocàsser, també al Maestrat. Però per aquesta setmana tenim el 10 de maig a Llíria, al Camp de Túria, una trobada també per a secundària i batxillerat. I finalment, el dissabte 11 de maig, hi haurà dues trobades. Una a Picanya, a l'Horta Sud, per a infantil i primària, i una altra a Benissanó, al Camp de Túria, per a infantil i primària, també. Píndoles pel Valencià. I volem acabar l'espai d'avui de Píndoles pel Valencià amb aquella frase que diu: el català, el valenciano i el mallorquín són tres llengües diferents. Diu, això s'ha d'escriure en castellà, perquè si escrius el català, el valencià i el mallorquí són tres llengües diferents, no saps si ho has escrit en català, valencià o mallorquí. Ja ho sabeu. No sigueu moniatos i salut i bona setmana. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.